Batlles per la llengua a la Catalunya del Nord. Nicolás Garcia, batlle d'Elna. Maria Costa, batllessa de Banys d'Arles. Samuel Moli, batlle de Sant Andreu de Sureda. Jean Lluís Elias, batlle de Tarerac. I Gregori Martí, batlle de Portvendres, varen ser jutjats l'abril d'enguany al Tribunal Administratiu de Montpeller. El 2021 van canviar el reglament del seu consistori per tal que el regidor que així ho desitgés parlés en català, tot i que de manera immediata les seves intervencions havien de ser traduïdes al francès. Van establir aquesta darrera disposició per no situar el reglament fora de la llei i perquè no fer la traducció seria antipedagògic, atès que a la Catalunya del Nord no tothom entén el català, però estaven segurs que el fet de parlar-lo en l'administració esdevindria una eina de recuperació cultural i lingüística. Tot i que creuen que no tindran conseqüències punitives i que fins i tot poden guanyar apel·lant a més altes instàncies, és un fet indiscutible que posen en evidència la República Francesa perquè altres llengües, com ara el bretó, el basc o l'occità, també reivindiquin el seu ús en l'àmbit administratiu, a més de fer derogar la llei que data de 1539, quan encara no s'havia fet la partició entre el nord i el sud. Enguany han estat guardonats amb el Premi Juan Doy Royo, que atorga l'advocacia catalana a les persones i entitats que en la seva trajectòria s'hagin distingit per la defensa del català en l'àmbit jurídic i jurídico-administratiu.